Solidaritat, companyerisme, passió i disciplina. Aquests són alguns dels valors que destaquen les jugadores del rugbi del CEU, un dels 7 equips que hi ha actualment a Barcelona. Tot això contrasta amb allò que normalment s'associa a aquest esport. Per a aquells que no hi juguen, el rugbi pot semblar brusc i violent. Lo que se ve desde la grada es muy diferente a lo que se vive dentro del campo, que detrás de cada placaje, de cada lo que sea, o sea, siempre hay mucha técnica detrás, mucha práctica. De fet, el rugbi és l'únic esport on es realitza el tercer temps, una pràctica de respecte entre jugadors i jugadores. En acabar el partit, els dos equips es reuneixen per menjar, beure i celebrar la jornada. Malgrat tot, són molts els prejudicis i estereotips de gènere que condicionen a les persones a l'hora d'escollir-lo com una afició. Que juguis a rugby no vol dir ni que siguis lesbiana, ni que siguis una marimacho, i sí que és veritat que gent que juga noies que juguen a futbol, gent que juga a rugby, doncs es tendeix molt a enjuiciar, cosa que no ens agrada, perquè no és cert, vull dir. Hi ha de tot, com a tot arreu, com a tot el món. Cada vegada hi ha més persones que juguen a rugbi a Barcelona i aquest creixement ha traspassat a l'agenda política. De fet, un dels projectes inclosos en els pressupostos de 2021 és la construcció d'un nou camp a la ciutat. De moment, es contemplen 3 possibles llocs per a aquest nou camp: a Bon Pastor, a Fòrum o als límits amb Sant Adrià del Besòs. I és que a Barcelona hi ha 4 camps per a 7 clubs, una xifra molt allunyada dels 11 camps amb els que compta l'àrea metropolitana de Madrid. Al final estamos muy limitados, ¿no? No tenemos muchos campos y si no hay campo no podemos progresar. Malgrat aquestes dificultats, les jugadores del CEU segueixen animant a tothom a provar aquest esport pels valors que transmet. Creo que es un reflejo de lo que la sociedad actual creo que tendría que hacer, que es convivir, entender al resto y llegar con un objetivo común, pues poder hacer algo, ¿no?